Per finalitzar, ara sí estem en la recta final. Primer donar les gràcies al centenar de resistents que encara aguantem. Ja estem a la recta final i l'última qüestió és també bon amic, Carles Barba, vicepresident de Fundació Catalana de l'Esplai, i una d'aquelles persones que comentava l'Anna que estaven en aquell grup d'entitats inicials que es van adreçar i que van impulsar el Llibre Blanc. Tots aquests anys de trajectòria, ens fas una reflexió, unes pinzellades? Moltes gràcies per continuar aquí, convençuts, militants, compromesos, estem en família. No, molt breu. A veure, si fa cosa de 12 anys, un grup d'entitats hem decidit caminar junts en tot allò que era denominador comú. Fins llavors hi havia entitats, algunes amb molta presència, amb molta marca, amb molt reconeixement, moltes altres que no. I vam decidir fer dues coses. Una, crear una xarxa, una estructura estable de treball compartit, el que va ser la taula, i dos, impulsar el Llibre Blanc. Hi vam anar a presidència de la Generalitat, llavors Artur Mas, conseller en cap, i hi va haver una persona, Quico Homs, en aquell moment, ara conseller Francesc Homs, que ho va veure clar i va dir, d'acord, ens juguem. I vam estar a prop d'un any treballant junts d'una manera molt maca, molt positiva, molt innovadora en aquell moment de treball compartit entre gent de diversos espais de la Generalitat i diverses entitats, i el Quico cada mes ens reuníem, treballàvem, etc. Vull citar, perquè també és un moment per citar, o sigui, la història la fan les persones també, i és just reconèixer. Van haver-hi dues persones que a partir d'aquí van posar fil a l'agulla. Sabeu que ho va fer el Centre d'Estudis de Temes Contemporanis, l'Àngel Castanyeira i el Pau Vidal, són una mica directors d'orquestra que es van posar a treballar. I aquí es va crear també nova metodologia, coneixement, equips, algunes persones han citat aquí, etc. I tot allò va donar al Llibre Blanc. El Pau sempre t'ha explicat això de la foto i el vídeo i que amb aquell impuls inicial no era suficient si volíem tenir. Llavors, ja amb la taula constituïda i amb l'observatori constituït, vàrem aconseguir entre les coses que el Pau s'anés uns mesos a Nova York a veure Independent Sector, que ja tenien tradició, ho explica molt bé l'Anna, de fer un almanaque continuat que permetia anar coneixent, evolucionant, també reflexionant sobre el sector. I a partir d'aquí vam decidir, ho hem de fer. I una tarda d'hivern, el Pau, el Toni Codina i jo vam anar a la torre de la Caixa. No hi havia ningú, només els agents de seguretat i en Jaume. Em sembla que estava ja el 20 o el 21, no sé quin era, ens va rebre al seu despatx i vam començar a explicar que pensant que era important mantenir una recerca estable continuada, perquè això seria un instrument de gran valor per tot el qüestionari. I el Jaume, al cap de 3 minuts, 4, ho va veure claríssim, va dir, escolta, no cal que segueixis, ho portaré al comitè de direcció, això sí, la decisió no era seva, però en definitiva va apostar. Vull dir-ho també perquè en honor a la veritat, o sigui, penseu que eren moments en què jo recordo els periodistes la primera vegada que venien parlant del sector terciari, no? Diu, no és el sector terciari, és el tercer sector. Ara això em sembla una anècdota divertida, però això passava. Simplement us explico aquestes anècdotes. Crec que és absolutament estratègic que disposem d'instruments com a sector. Un és la taula, evidentment, l'altre és instruments de recerca continuada. Llavors, avui empalmar una idea. La Núria ens ha referit una mica a aquesta desolació, diguem, per la pèrdua de coses, que hem de tenir molt clara. Jo vull fer un toc d'alerta en relació a la fragilitat del sector. O sigui, el tercer sector té un gran valor, els que estem aquí estem convençuts, no cal que ens ho repetim, però és fràgil. És fràgil i l'hem de cuidar. I hem de cuidar tots aquests instruments. I per tant hem de garantir
que sigui possible aquesta recerca continuada i que l'Observatori segueixi existint i amb força, etc. El Quim ens ha explicat els ajustos que han hagut de fer. Hem d'insistir en superar i en abordar coses. Jo aquest dia rellegia el document de síntesi del llibre blanc i en aquell moment, en la línia que deia la Maite, deia amenaces a evitar, escenaris desitjables i recomanacions. I me les llegia, jo us recomano que feu aquest exercici, es va escriure fa 10 anys això. I veus clarament que aquelles organitzacions, aquelles entitats que han seguit les recomanacions, que han evitat les amenaces i que han definit aquests escenaris i han fet els deures, han tirat endavant. Però alhora n'hi ha moltes que o no ho han pogut fer o no ho han sabut fer. I estem en una situació, i Pau corregeix-me si m'equivoco, estem treballant en dades de fa 2 anys. Bueno, en aquests 2 anys el sector està patint molt. I hi ha una part del sector que està en risc de desaparèixer, etc. És cert que són més eficients, però al costat d'aquesta lectura hem de fer la lectura de que això és un tresor tan important que no el podem deixar en mans estrictament del tercer sector. O sigui, tots els que estem aquí som conscients, per exemple, de la importància estratègica, ho ha dit l'Àngel abans, que té el que està fent la Fundació de la Caixa. O sigui, hi ha moltes entitats que en aquest moment un programa per infantils és absolutament decisiu per fer el que fan, aquí a tot Espanya. Això ho sabem tots, diguem-ne. És un exemple. Per tant, però és absolutament imprescindible, per exemple, que hi hagi una política pública, no només de preservació dels drets, sinó de recolzament al sector. Perquè si no, les coses no funcionaran. Llavors, podria donar un toc d'atenció en aquesta línia. Finalment, ens parlava el Pau del canvi, de la idea de canvi. Jo crec que aquesta idea l'hem d'assumir tots. És un canvi que l'hem d'operar al tercer sector, però que l'hem d'operar també en les relacions que establim entre nosaltres. Quan llegeixen les recomanacions de les administracions públiques del llibre blanc i de com ens havien de relacionar, jo he sigut molt generós amb l'anàlisi. Hem avançat poc i amb alguns temes hem anat enrere. Ho hem de dir, nosaltres ho sabem, no ens podem amb ell. En termes de tresoreria, en termes dels mecanismes de relació. La consellera parlava abans de la concertació com a concepte. Bueno, han passat 10 anys i hem sigut incapaços encara, en l'àmbit nostre, és més, a vegades ens hem complicat la vida, no? En concursos públics impossibles i en dinàmiques molt estranyes i el pes de la burocràcia segueix sent molt important encara. Per tant, aquí tenim reptes comuns, de treballar en comú. Per tant, hem de fer deures i una de les idees de canvi, i amb això acabo, hi ha una dada que no hem donat avui, hem incrementat en voluntariat. Hi ha una dada molt interessant que s'ha incrementat en els darrers anys un 6% de les persones grans que estan fent voluntariat. Al costat d'aquesta n'hi ha una altra interessant també que diu que el 8%, ha hagut un decrement del 8% de la gent jove. Sí? Jo crec que aquí és una expressió del canvi d'època que està passant. És a dir, hi ha un segment molt important i un potencial increïble de la població que acaba la vida laboral que vol i està participant en les organitzacions educatives. Però alhora hi ha una realitat, que és que la gent jove, el sistema l'està expulsant laboralment, però també territorialment, i marxen fora, i també des del punt de vista d'exercici de ciutadania, i no veuen. Quin és el repte, jo crec, que tenim com a organitzacions? Alguns hem compartit aquesta reflexió en els darrers mesos. Les organitzacions del tercer sector han de ser espais intergeneracionals, espais de vida intergeneracional. Allò que potser el mercat no pot resoldre i no pot sintetitzar, que la gent gran i que la gent jove convisquin i treballin de forma compartida, amb anhels comuns, hem vist moltes experiències concretes, és un repte que tenim i a mi m'agradaria acabar amb aquest missatge
d'optimisme i d'oportunitat, perquè aquí hi ha un element de canvi de la societat molt gran i una